Us en recordeu del conte del planeta vermell? Avui farem un joc per veure si us en recordeu de tot el que anem a explicar. Esteu preparats? Comencem! De quin color es va tornar el planeta vermell? Tic-tac, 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 tic-tac. De color blanc. Es va tornar de color blanc perquè van erupcionar unes muntanyes molt més altes, molt més fortes i de color blanc. Com es diuen aquestes muntanyes? Tic-tac, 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 tic-tac. Eren les dents. Però us he d'explicar una cosa que no us agradarà gaire. Durant la nit, el planeta vermell no està tan bé com durant el dia. Us vaig explicar que durant el dia, en el planeta vermell, s'hi està molt bé, amb molta calor i molt humit. Però de nit, el planeta vermell queda sec com un desert. Els habitants del planeta sembla que visquin al desert del Sàhara. I si a més hi ha entrat menjar durant el dia i ha quedat brut, ai, pobres habitants, l'endemà al matí el planeta vermell pot estar fet un desastre. Un dia, els habitants del planeta vermell es van llevar amb el planeta vermell tan brut que es podia tornar groc, taronja, marró i fins i tot negre. I què podem fer perquè no quedi tan brut? Es preguntaven els habitants del planeta. Van pensar que si posaven molt d'aigua durant el dia i netejaven molt bé el planeta vermell abans d'anar a dormir, el planeta quedaria perfecte per l'endemà al matí. I així ho van fer. Així l'endemà al matí, quan ens llevem, les dents estaran perfectes i a punt per començar un nou dia. I la setmana que ve us explicaré el conte del mirallet màgic.